La cervesa està de última, qui és? Pepe! Que la cervesa viutilla és per mi! Mira, Felip V és el que mos va cremar a Xàtiva. Vos saps què t'ha de dir? Que l'anem a ofegar. Xaper, això que has fet és una flipà. Una flipà no, és una Felipà, home. Salut!